El Terrassa Futbol Club continua pressionant els quatre equips que ocupen les places de play-off d'ascens després de golejar aquest diumenge la Rapitenca per 5-1 i veure com alguns dels seus rivals directes punxaven. Un triomf que deixa el conjunt de Miqui Carrillo cinquè a només un sol punt del quart, l'Escó. Un cop més, els agarencs han demostrat ser un dels equips més en forma del grup i al descans ja havien resolt el partit, ja que guanyaven per 3-0. El porter visitant Damià ha avortat les primeres accions de perill del Terrassa, però no ha pogut fer res davant d'un gran cop de cap de Gallar als 17 minuts. L'equip de Carrillo ha encarrilat la victòria amb dos gols més en només dos minuts. Damià ha salvat una vaselina d'Oriol Dot, però el refús l'ha aprofitat Carles Montoro per marcar a plaer. Abans de la mitja hora de joc, Isaac Maldonado, al contracop, ha fet pujar el 3-0 en un greu error defensiu dels visitants al mig del camp. El Terrassa no ha donat opció a la sorpresa en el segon temps i dos gols més en els primers 5 minuts han acabat de sentenciar el partit davant d'un rival molt tou en defensa. Maldonado ha fet el 4-0 d'un potent xut i el defensa, Àlex Alba, s'ha sumat a la festa rematant un córner servit per Jaime. Ortega, en el minut 76, ha fet el gol de l'honor per la Rapitenca. Bueno, és semblant al dia de Vilafranca, no? Quan vas al descans 3-0, doncs sembla molt més fàcil o molt fàcil, però s'han de marcar els gols, això de futbol no hi ha fàcil i és un rival que busca la salvació i sabien que si marcava Andorra seria més fàcil. Ho hem aconseguit, hem sortit molt ficats. La segona part com a motos, no hem sortit molt bé, hem ficat dos gols més i després bueno, també el jugador deixa anar, són 5 gols de diferència, però el que dius tu, no? A mi... Bueno, m'imagino que no és fàcil jugar sempre a aquest nivell 90 minuts. Diumenge el Terrassa tindrà un partit molt més exigent al camp del líder, la Muntanyesa.